C'est la question fondamentale, merci de la poser. Je pense que l'architecture qui a été mise en place en 1945 est solide. Elle comporte des instances indispensables, une assemblée générale, un conseil de sécurité, des institutions spécialisées comme l'Organisation du travail, l'Organisation de la santé, l'UNESCO, l'Organisation mondiale du commerce. Tout cela, nous en avons besoin et il faut le garder. Il faut garder la préoccupation des droits de l'homme, les pactes des droits de l'homme, le tribunal pénal international, et il faut se dire que ce sont là des instruments qui sont encore utilisables à une condition, c'est que les États membres s'en servent, car ce sont des instruments à la disposition des États membres, mais qui ne peuvent rien faire si les États membres ne se mettent pas d'accord. Alors, nous avons un conseil que nous connaissons bien, le Conseil de sécurité, où il y a 5 membres permanents qui peuvent bloquer le processus. Faut-il une réforme pour ce Conseil de sécurité? Je crois que oui. Je crois que c'est difficile, mais je crois qu'il faut y arriver. Aquesta és una pregunta que, per una qüestió fonamental, i t'agraeixo molt que me l'hagis plantejada. Considero que l'arquitectura que es va establir de l'Organització Mundial de les Nacions Unides l'any 45 és una arquitectura molt sòlida. És una arquitectura que inclou unes instàncies que són absolutament indispensables, com l'Assemblea General, el Consell de Seguretat i després diferents organitzacions especialitzades com l'Organització del Treball, l'Organització Mundial de la Salut, la UNESCO, l'Organització Mundial del Comerç, etc. Els drets humans formen part inherent d'aquesta arquitectura amb el Tribunal Penal Internacional. Totes elles, doncs, són instàncies absolutament cabdals, fonamentals i útils, sempre quan, doncs, es compleixi amb una condició, i és que els estats membres de l'Organització Mundial de les Nacions Unides les utilitzin. Aquestes instàncies estan totes al seu abast, estan totes a la seva disposició i l'única cosa que han de fer és utilitzar-les. Tenim el Consell de Seguretat, composat per 5 membres permanents que tenen la capacitat de bloquejar amb el seu poder de veto qualsevol decisió. Aquest Consell de Seguretat necessita ser reformat. La meva opinió és afirmativa, la meva opinió és que sí. Ha de ser, doncs, canviat aquest Consell de Seguretat i és una tasca que serà molt difícil, però considero que serà molt necessària. Et pour que cette réforme réussisse, que nous ayons un Conseil de sécurité donnant sa place à chacun des grands États actuellement dans le monde, l'Inde, le Brésil, le Japon, l'Allemagne, qui n'y sont pas, il faut une pression populaire. Il faut que l'opinion publique soit assez ferme à travers ces organisations non gouvernementales de plus en plus nombreuses, de plus en plus agissantes, l'Amnesty, Oxfam, la Fédération des droits de l'homme, pression sur les gouvernements pour qu'ils aillent dans le sens de cette réforme. I perquè aquesta reforma pugui esdevenir un èxit, doncs, i que el Consell de Seguretat obri, doncs, les seves portes i doni lloc als grans països que a hores d'ara encara no hi són presents, com l'Índia, el Brasil, el Japó i Alemanya, doncs per això cal que s'exerceixi la pressió popular. La pressió popular, doncs, canalitzada a través de l'opinió pública representada per la miríada d'ONGs que existeixen actualment. Grans ONGs com Amnesty, Oxfam, la Federació dels Drets Humans, totes plegades han d'exercir pressió
perquè aquesta reforma del Consell de Seguretat es dugui a terme. Mais il reste une autre porte à laquelle il faut frapper et qu'il faut ouvrir, c'est la porte de l'environnement, des relations de nous, les hommes, avec elle, la terre, notre patrie. Ça, en 1948, nous ne savions pas l'importance de ce problème. Aujourd'hui, il est partout présent. Et il nous oblige à ajouter aux instances existantes une nouvelle grande organisation qui peut très bien être à l'intérieur des Nations Unies, mais qui doit être forte, pleine de ressources, pleine de vie pour la relation de l'homme avec la nature. I ens queda una altra porta importantíssima a la qual encara hem de tocar i que encara està per obrir, que és la porta del medi ambient. La relació que tots i totes, éssers humans, mantenim amb la Terra, amb aquest planeta que és la nostra pàtria comuna de tots i de totes. Doncs l'any 48 no érem conscients d'aquesta dimensió del medi ambient i avui dia és una dimensió que està present a tot arreu. Doncs bé, caldria afegir una nova instància que fos estesa, doncs podria estar inclosa aquesta nova instància dins el marc referencial de les Nacions Unides, però hauria de ser, en tot cas, una instància plena de recursos i plena de vida per afrontar aquest gran repte que és la nostra relació amb el medi ambient. Sí, antes ha comentado el papel que tuvo el presidente Roosevelt antes de la guerra y que dejó un legado muy importante. Sin embargo, hubo 40 años de Guerra Fría. No parece ser que, sobre la figura de Obama se están poniendo mucha confianza. Podría defraudar esta confianza que se pone en él porque la responsabilidad es muy grande y solamente es una persona. C'est encore une excellente question. Merci, monsieur, de la poser. Nous sommes obligés de faire confiance, mais nous ne pouvons pas empêcher les doutes. Monsieur Obama est un Américain, heureusement. Monsieur Obama est un jeune homme, heureusement. Mais est-ce qu'il aura la force? Est-ce qu'il aura l'appui nécessaire? Beaucoup à cet égard dépend de nous. Nous devons considérer que le président Obama ne pourra réaliser les objectifs qu'il se propose que s'il est bien appuyé par l'Organisation des Nations Unies et à l'intérieur de cette organisation par l'Europe unie. Si nous pouvons avoir un partenariat euro-américain aussi fort que celui du plan Marshall, que celui du temps de l'immédiat après-guerre avec Franklin Roosevelt et les grands pays européens de l'époque, alors oui, Obama pourra peut-être faire ce qu'il se propose. Una excel·lent pregunta que li agraeixo moltíssim que em formuli, perquè d'alguna manera estem obligats a confiar en Obama, però això, clar, no deixa o no impedeix que no ens formulem algunes preguntes o que flueixin alguns dubtes en relació a la tasca a la qual s'enfronta el president Obama. El president Obama, abans de tot, és nord-americà, afortunadament. Ell és un home jove, afortunadament. Ara bé, tindrà prou força i prou suport com per enfrontar-se i assolir les tasques que té al davant? Tindrà la força i el suport necessaris? Doncs bé, la resposta a aquesta pregunta és que, en gran part, en gran mesura, això depèn de nosaltres.